En Vicenç i na Catalina són els gegants de Manacor. Ella és de 1933 i ell de 1942. Són els gegants més vells de Mallorca i des d'aquí els volem agrair que hagin pogut venir a la postal de gegants. Ens sap molt de greu dir-ho, però demà acomiadarem les santes, amb l'ànima a tancar.